Bueno, per acabar el dematí mañana del dia d'avui, dimarts, portem una entrevista molt esperada, molt especial, molt interessant, en una persona que va inclús arribar a formar part de les nostres files d'aquí, no de 21 Ràdio, però sí de la corporació que ho porta, etc. Ja parlarem d'això una miqueta més avant, perquè avui estan nosaltres. Lo reconegudíssim, lo famosíssim, lo mitiquíssim Eduard Ventura. Bon dia, Edu, com estàs? Bravo, un aplauso. Al nostre... Molt bé. Tenim un realitzador que aplaudix per... Saps? Ell, en vez d'agafar un efecte de so, diu, no, jo aplaudixo. Jo aplaudixo. És creatiu, home. Sí, home, sí. Com estàs, Edu? Tot bé? Molt bé, Joan. M'agrada molt que estigues aquí. Primer que tot, donar context a la gent, Eduard és una meravellosa persona, primer que tot, i després un meravellós i excel·lent DJ de les Terres de l'Ebre, un DJ que ha tocat a moltíssims llocs de molt de prestigi, que jo he pogut escoltar moltíssimes vegades en directe i que puc donar fe de que és molt bo i de que se xala bastant en ell. I, bueno, estic molt content de que hagués pogut vindre aquí i de que tingués ganes de vindre i de lo fàcil que m'ho has explicat tot, perquè la veritat jo trobo que ets una persona bastant reconeguda al món de la nit i inclús al món social o de l'ambient de les Terres de l'Ebre. O sigui que moltes gràcies per vindre aquí al dematí mañana. Gràcies a vosaltres, Joan. No sé si pots explicar a la gent una miqueta, com sempre, fer 5 cèntims de com ets tu, qui ets tu. Jo t'he presentat també a la meva manera, però ara m'agradaria que tu mateix doncs a conèixer qui ets als nostres espectadors. Bueno, bàsicament, o sigui, sempre presento com una persona, perquè a part de DJ soc una persona, no? Però bueno, la gent me coneix bàsicament per això, per aquest context, per les festes i per la música, per les sessions que vaig fent per les Terres de l'Ebre. I bueno, us explicaré una mica també la trajectòria que he tingut des que vaig començar fins a l'actualitat, que bàsicament comença tot als inicis del 2010, més o menys. 2010? Quan jo era... Sí, clar, és que en 29 anys, jo el 2010 tenia uns 14, 15 anys. Quan Espanya guanya el Mundial, eh? Mira, fixa't. I el Barça fa un triplet, és veritat això, Ferran, que estic dient? Correcte, me'n recordo. Hosti, bona època, pues, eh? Molt bona època. Bona època per començar algo, comences en ganes. Pues allí vaig començar, bueno, era l'època de la joventut, de l'adolescència, quan començàvem a sortir de festa, començàvem a anar cap allà amb els amics, no? I pues, justament vaig començar a fixar-me en la figura del DJ, no? En la gent que treballava allí detrás d'una cabina, que s'encarregava de portar el control de la festa, una música. I pues, justament vaig començar a interessar-me pel món de la música i jo venia d'unes arrels de la música perquè havia fet solfeig al meu poble, que és Aldea. Havia estat a l'escola de música i ja tenia una introducció de lo que és la música com a tal, però no de la figura del DJ, fins que vaig trobar això, no? I a partir d'allí vaig comprar un equip de DJ senzill per a casa i els meus 2 primers anys vaig estar allí fent sessions únicament house session de casa, claro, sí, super homemade, bàsicament, tenia un estudi allí muntat i vaig fer unes quantes sessions allí, cada fin de setmana em ficava un ratet a punxar i tal, per practicar. Això era 2012, no, més o menys? Sí, va ser un parell d'anys, del 2010 al 2012, fins que el 2012 vaig fer un primer debut a una sala me penso que era un poble de per allà dalt, Rossell o la Sénia. La Sénia. A la Sénia. A la Sénia vaig fer un primer debut a una discoteca que hi havia allí, que feia un concurs de DJs. Hosti! I justament allí va ser quan me cridem a dir avui punxaràs en públic i tot, saps? I va ser com, hòstia... I com va anar el debut? Estàs nerviós o què? Fem la comparativa de com me preparo les sessions ara i com es preparaven en aquell moment i no té res a veure, o sigui, en aquell moment potser em tirava una setmana preparant una sessió, que dius, una setmana per preparar una sessió de 2 hores, com molt, i passar les 2 nits anteriors abans de l'event sense dormir, tio. Buah, estàs nerviós. Nerviós, demà al públic, ho he preparat tot bé, tinc tots els moments apuntats, quina cançó ficaré, en quina entraré. Si el DJ me la còpia i em toca ficar una altra i no puc repetir-la, quina aliada, saps? Hòstia, que guapo. Clar, ho tenies estudiadíssim, no? Correcte. I damunt era el format analògic, no estàvem com ara avui en dia, que és tot molt més mecanitzat,
la música ha canviat, saps? Al igual que la intel·ligència artificial està canviant en el sector de tot, bàsicament, doncs en la música igual, però abans no, abans comptàvem en CDs o en USBs que llegia la cançó i no tenies cap tipus d'onda ni res. Hòstia. I nosaltres els DJs ens ho preparàvem tot en CDs físics i en una plantilleta baix en paper que apuntàvem cada cosa, saps? El minutatge inclús, o què? Correcte. Sí. O sigui, aquesta cançó dura 5 minuts i al minut 1 baixa, al minut 1:35 torna a pujar, aquí para compte que a vegades el CD s'ha mal gravat i té un batxe o un salto i no enquadra la cançó, saps? O sigui, animalades. Uau! Claro, és una altra època, no? Entenc? Sí. Ara no és tan difícil, també, perquè és el que dius, veus inclús les zones, no? Correcte. O sigui, avui en dia descarregues, fas com un repàs de la música que està sonant en este moment, no? I tens la teva biblioteca i te carregues les cançons a un software que hi ha com diferents marques, no? Que són les líders de tipus en programes d'edició, Photoshop i Canva i tot això, el mateix, però en la versió de música, que seria Recordbox, Tractor, etc. Que ens podríem ficar tècnics, no? Bàsicament. Si volem, aquí... Estos softwares el que van bàsicament és analitzar-te la cançó i tenir uns punts clau per a tu portar el control i ficar-te totes les notacions, però... Clar, això al 2012... El 2012 era impensable. Era impensable. Clar. Llavors, avui en dia... Té més mèrit encara? Claro, o sigui, avui en dia, el que t'he dit de que vaig estar una setmana preparant la sessió, doncs avui en dia... No sé, hi ha vegades que inclús, no en dies, sinó me surt un event... Sí, o sigui, sé que tinc un event d'aquí 2 setmanes a tal lloc fora, que és important, que sé que hi haurà gent, que mínim 1.000 persones i d'això... Estàs més tranquil. Sí, o sigui... Bueno, també la mateixa nit me preparo els temes que vull, els mashups que ficaré, el remix o l'edit que vull fer jo, saps? I pum. Ok, però suposo que l'experiència també t'ha donat esta seguretat, tio. Per supostíssim. No és el mateix els primers anys, no? Totalment. I no li dono menys importància a la gent que fa tot el contrari, saps? Que es pot tirar una setmana i dir, hòstia, este event és important, me'l preparo en tot allò, això ja depèn de cadascú la seguretat que sent ell mateix. Pel que em dius, tu també has sigut aquest tipus de persona. Per tant, vull dir que... Correcte, ha sigut lineal. No n'hi ha ni una millor ni pitjor. Conforme avançava la curva de l'experiència, baixava la curva de temps de preparar-te. Bueno, però és que això és com tota la vida, tio. Com més la gent que porta aquí anys i anys tarda la meitat que jo en fer alguna cosa, perquè ja ho saben, no? I a tots els ambients això es podria aplicar. Vale, Eduard, llavors la meva pregunta és, després d'este concurs que m'has dit que és cap al 2012 o més o menys, llavors, clar, és que d'aquí fins al dia d'avui han passat, estem dient 13 anys. 13 anys ha sigut una evolució constant o hi ha algun moment de la vida que dius, jo crec que en això puc guanyar-me la vida? Jo crec que el punt d'inflexió va ser quan vaig començar a la residència a Noves Algues i Faràndula. Vale. És com el punt que la gent me comença a conèixer més, que comença a dir, hòstia, Eduard Ventura, qui és Eduard Ventura? Eduard Ventura, este nom me sona, l'he vist punxar a algun lloc, saps? És quan comença el tema. Tot va començar a una festa super improvisada que no era ni a les algues com a tal, era al Musclàrium de la Ràpita. Ferran se recordarà. Sí, de fet, abans d'entrar, el nostre estimadíssim realitzador m'ha dit que allí t'ho va conèixer o alguna cosa per l'estil. Jo el vaig conèixer allí. Molt bé, m'ha dit el Musclàrium, que és el que ara són les algues, no? Més o menys, no, o sigui, el Musclàrium de la Ràpita és un concepte bastant raro perquè és com un restaurant, però no és un restaurant. O sigui, ve a ser unes muscleres com a tal, o sigui, t'incuben, no? Els musclos i fan la pesca del musclo. Vols dir? Vale. Però a la vegada tenen com una experiència gastronòmica. I pots quedar-te de festa, inclús. Claro, entra en el barco... És que festa és com copeo, chill. Inclús te diria que he estat allí, jo. Que hi ha com un tobogan per tirar-te o per saltar o alguna cosa per l'estil. Sí. Però sí, entenc el que vols dir, el concepte. Doncs allí, bàsicament, va començar com el primer tardeo, no? El que volíem fer, no? Era el concepte del tardeo, portar-lo a un món de l'oci més cap a la tarda i més en aquest estil, no? Gent arreglada, gin tònics i tal. I d'allí va haver un moment que la cosa va començar a ficar-se sèria perquè, clar, tu allí entraves en barca. No arribaves en el cotxe i aparcaves i tenies un munt d'espai i un munt de cotxes i tot perfecte, no? Hòstia. Classes limitades, entres en barca en 5 persones, potser màxim per a allò,
t'ho estic imaginant, no? Si allí se començava a omplir i es ficaven 100 persones, allò era una aliada de l'hòstia. Quin any estem parlant, això? Estem parlant del 2014-15, no? 2014 ja? Sí. Vale. Por Perquè, ahí, clar, t'anava a dir, entre 15 inclús després del Covid, ells va dir tornar més exclusiu encara, per exemple, una cosa per l'estil. En aquell moment ja no va arribar, o sigui, el 2015 va haver un moment que, inclús me'n recordo que potser Ferran estava i tot, que van fer com un sold out, no?, entre cometes, que hi havia molta gent i una festa molt, molt plena. I estàvem punxant jo i l'altre DJ i les muscleres, tio, se manejaven, no! tio. O sigui, literalment estàvem punxant i dient, vale, la gent saltant, votant, la gent superpedo... Ferran diu que sí, eh? Sí, literal. O sigui, pensa que jo no bec, per exemple, saps? Vale. Jo no bec alcohol, soc alcohol free, sempre vaig a l'aigua al costadet, però la gent, claro, òbviament, pues és un moment de disfrutar, de fer-se el cubateta i tal, i la gent allí a certa hora ja anava passada. Exacte. Pues t'imagina't tothom passat, jo conscient de que la musculera s'està movent i la gent passada, me n'anem a l'aigua, i aquells no. I la gent, festa, no sé què, encetem botella, i jo, vale, pues, bueno. Que fort, tio. A nedar, saps? La taula. Literal, la taula l'havia aixecada i... Com els waterpolo, en les cames. Literal. Hasta que arribi algú. Hòstia, pues bueno, d'allí vam veure que realment era el moment de passar a un altre lloc. I va ser quan vam començar a treballar en Noves Algues, que en aquell moment era un local simplement d'oci, però més tranquil, més en cadires i taules, per a servir copes i cerveses, i la gent feia com el cafè. Era com el Chicago, com una espècie de Chicago, però en versió diferent. Però ha anat canviant, no? Això durant el temps també? Sí. Des de que van entrar els que porten la faràndula i el món de la nit, van començar a introduir tot això, tot el concepte del tardeo, que s'havia fet a Musclarium, se va introduir allí. Tardeo és que és un estil... Bueno, què prefereixes tu? Una bona festa? Jo suposo que tu deuràs preferir un tardeo perquè així descanses millor. També. Sí. Però, clar, de festa, allò que dius, treballant, on xalo més? Punxant a la nit a una bona festa o punxant a un bon tardeo? És una pregunta o són dues coses tan... Claro, o és una mica com papa i mama, que no es pot triar, o alguna cosa per l'estil. Jo crec que és papa i mama, el que passa que potser seria més la mama, el tardeu, perquè és la zona segura, no? És com, estàs bé, de nit te n'anies a dormir pronte, no hi ha problemes, saps? És tot més d'allò. En canvi, ton pare te ve i et diu, escolta, vine, que m'ajudaràs a fer una cosa. Correcte. Allí ajudant-lo al mecànic, allí... Aguanta'm la clau. Hosti, tu, quan te reduïs d'aquí, papa? No? Literal. Entenc el que vols dir, t'entenc una miqueta. Doncs bueno, d'allí això, vaig començar a punxar allí i la cosa anava increixent, no? En plan, se va començar a fer més famós, la gent coneixia més i venia gent dels diferents pobles. Al principi només venia gent de regió d'allí, no? De Ràpita, i poquet a poquet, que si d'Amposta, que si alguns de Tortosa, que si gent d'Alcanar i Vinaròs, saps? S'anava fent gran. I al final se va expandir tant que es va convertir en la referència de Terres de l'Ebre. Ara és bastant referent a les Terres de l'Ebre. De fet, no sé quin aforament té allò. O sigui, quanta gent pot arribar a entrar? Si em fas aquesta pregunta concreta, no te la sabries dir. Te podria dir una aproximació. Jo crec que unes 400 persones entren. Unes 400 persones. 400, 500. Home, és que jo sempre veig gent que torna és que és un altre món i és més per a gent que treballa o per a gent que vol gaudir del fin de, entre cometes. Si tu surts de nit un cap de setmana, el diumenge 10 o el dissabte, si surts divendres. Però en canvi, si surts de tarda, és diferent. Ja arribes a casa més prontet, tal, t'aixeques, ja menges alguna cosa i te'n vas a dormir en el cosplay i tot, i l'endemà, com que la ressaca ja t'ha mig passat, saps? És diferent, sí, estàs a 3/4. Correcte. Exacte. Hòstia, que guai. Bueno, i per acabar, Eduard, ja en tema... Perquè és que, bueno, vull que m'expliques històries de la nit. Jo sé que tu tens ganes d'explicar-me històries de la nit. Jo sé que tu tens ganes. Què et podria explicar? Però abans et vull preguntar quina és la festa o quina ha sigut la nit que tu recordis que dius, buah, quina sort que tinc de ser DJ. O que dius, no ho oblidaré mai. Ja sigui davant de 1.000 persones o jo què sé, en els col·legues un dissabte, no en tinc ni idea. Lo que tu digues, si m'allaquem una nit a la meva tumba gravada en un QR, la gent se'l descarrega i pot veure, quin tries? Buah, jo, o sigui, personalment, de cara a mi com a carrera professional de DJ, te diria lo Medusa. Vas anar al Medusa, Lo Medusa, per a mi m'ho ha dit Ferran, Vaya locura, Va ser, sí. O sigui, allí jo vaig sentir que la cosa s'ha sortit al control. Saps? O sigui, ha sigut... No m'ho creia fins en aquell moment, saps?
Saps el típic que dius, bueno, pues, que tothom te diu ets bo, ets no sé què, Claro. ets el millor, saps? Moltes vegades me passa, estic punxant i a mi no m'agrada creure en el millor, saps? Vale. Jo simplement pues, soc una persona que li apassiona el que fa i pues, li fica No ganes. ets molt d'halagos, no? Com aquí, no? No. Soc una Obres, persona... veu un paio bastant humil. Deixa'm dir-te des de la meva màxima sinceritat. Pues t'ho agraeixo. De fet, no et senta molt bé que t'ho digui. Mira si ho és, lo puta, que li dic que és humil i dic, bueno, gràcies. La veritat és que, o sigui, vaig la posició... Moltes vegades m'ho han dit perquè realment qui em coneix sap que jo sóc més reservat. Vale. Però a l'hora de la veritat, quan estem a la cabina o quan estem fent protagonitzar el personatge que tu representa que Exacte. ets, has de plantejar tot show totalment diferent, saps? i la teva manera de ser, de contestar. Tu has de creure, has Claro. de representar que ets una figura important, per molt que tu no cregues que ets important. Llavors, tot això venia per lo del Medusa. Exacte, Medusa. Medusa, bàsicament, pues, va ser el moment que jo no m'ho creia, saps què dia que està passant aquí? O sigui, bàsicament, el Medusa va començar sent un concurs de DJs també, justament, Uau. que vaig participar i bueno, les primeres fases eren una selecció a través d'unes votacions. La següent fase era un concurs com a tal físic al Medusa, a un escenari molt més petit, en plan, no era el main stage del Medusa, saps? Era un altre escenari d'un càmping, Vale. i allí com a que fem una batalla de DJs, saps? Un Vale, ratet tu, un ratet vale, l'altre, un ratet l'altre, a veure qui és el que més, saps? Total, que bueno, jo allí ja m'havia donat per super satisfet de dir, buah, he anat allí, Hasta aquí. he punxat un escenari petit, però és Hasta la aquí. Medusa. És la Medusa. Vaya canya, tio. Total, que unes setmanes després estava al meu pis, cuinant, fent el sopar, i em truca una persona, un número desconegut, i dic, què passa, saps? I contesto, i em diuen, perdona, ets Eduard Ventura? Sí, mira, és que t'estan trucant d'aquí del Medusa, Hòstia. perquè et van veure la sessió que vas fer aquí al càmping. Us agradaria saber si estàs interessat en obrir per al My Stage de l'edició següent, saps? Me diuen els artistes que estiran, bueno, entre ells David Guetta, no sé què, Sí. i jo... O sigui, m'estàs contant que jo ara mateix estic tu- al mateix cartell que David Guetta? Tu, lo típic colega, David, sé que ets tu, cabrón. Para de fer el capullo, va. No, o sigui, la reacció Hòstia. va ser una espècie de... Sí, deixa'm mirar l'agenda. T'ho confirmo en uns dies, saps? Penjo el telèfon... Però festival, tio. I tu eres tu- Festival. Bueno, Jo trobo que sí, se'm va cremar el sopar i tot de l'alegria que portava. Qué tio. guapo, tío. Una locura. Vaya locura. I arriba allí, tio, i l'experiència com a tal de... Pensa que... Claro, com t'entren allí, no? Claro, és que, rotllo, explica'm-nos una mica perquè és com a quedem a tal hora on tenim a recollir o com funciona això? Claro, jo en aquell moment estava allotjat a un hotel Vale. per allí no era... O sigui, el Medusa està a una població que es diu Cullera, Sí. i prop d'allí hi ha una altra població que és on tenia jo l'hotel allotjat. I total, nosaltres arribàvem allí per transport nostre, però un cop arribaves al recinte te portaven una espècie de com se diu? De limusina o de... No. Algo super d'anar per allí pel festival. Vale. Saps Oh, els típics... com un carrito de los golf. típics... Sí. Uau! Saps els típics carritos de... Pues, Que guapo. un carrito d'estos per allí, portant-los, Imagina't a David Guetta. Home, no, Però claro. sí, què passa, O sigui, chavales? Això era perquè érem No, nosaltres, ja, érem però- més com però en em fa família, gràcia, no? hòstia, Però que sí. guapo. I després, bueno, veure pues, totes les gràfiques, els cartells enormes per allí. La decoració m'han dit En que los és brutal. noms... Sí, la decoració és una animalada. Però veure el teu nom allí i una mica més amunt, David Guetta, saps? Buah, Com a... yes. dir, que és surreal, saps? En plan, Sí, no sé, és sí. com si ets jugador de futbol i de repente diuen avui jugaràs un partit de debut en Messi, saps? Literalment. Hòstia, que fort, tio. Saps? És el mateix. Que fort. Però molt heavy. Inclús la cabina, quan vam arribar al Rider, no? Que era el main stage, hi havia com dos cabines separades. Una cabina per als DJs de tot el line-up i una altra només per David Guetta. En el micròfon de David Guetta, en els plats de Home, David Guetta, ja. saps? Tot separadet Però de lo que és... saps? s'entén, Correcte. s'entén i respecte. Òbviament, és una persona que... Creus que... Quin és el teu DJ per excel·lència? Buah, és que Clar, ara... això és el típic de quién hace reír al cómico, eh? Hòstia, m'apretes aquí. Quin és el DJ que tu és en claro, directe sí. i dius, buah, Si em de preguntes... Tot és relatiu. Si em preguntes a nivell de gustos, no és el mateix, per exemple, la música que jo punxo que la que jo Evidentment. escolto o la que jo valoro, saps? A veure, va. Jo, per exemple... Tu mateix t'has fet la pregunta. Quina música escoltes? Una música que... Claro, jo escolto, per exemple, molta música urbana, però tirant cap al rap Vale. i tirant cap a...
no tant el reggaeton, saps? Vale. No tant el que punxo realment. En espanyol? O En en anglès? espanyol, en anglès... Bueno, és que escolto moltíssima música. En anglès, el Kendrick Lamar i aquestes coses, o...? Sí, sí, i tant d'ara com d'abans, saps? O sigui, Tupac podem anar Shakur. també Tupac, Snoop, Eminem. tota esta Uf, penya. Eminem. 90, 2000, saps? Uau, home, és una època molt bonica. És l'època dorada. Per mi és l'època Dr. Dre... dorada. Correcte. Buah, a mi jo també li pego bastant a aquesta música, la veritat és que sí. A sobre, jo, que te la fiques al cotxe, que els baixos allí Clar. li peguen fort... Aquí és una altra... I s'aprèn l'anglès, però és que, a veure, no és un anglès molt modèlic, tampoc. Bueno, però és l'inglès Però referent i el més difícil d'aprendre perquè al final Sí. està rapejant i està tirant un Claro. munt de... Saps? O sigui, Exacte. te l'has de buscar per aprendre el que diu. I no t'agrada ficar a vegades quan punxes alguna referencieta o alguna cançoneta que tingui que veure amb el que tu escoles? Rollo... Bueno, Deixar un pinzellet. jo intento, de fet, estic agafant com una espècie de mania, no? Vale. O com ho estic fent meu, que és els tancaments de les sessions intentar ficar algo d'este estil, saps? Vale. Ficar un rap i a poder ser un rap conegut per aquí, a nivell nacional, Claro. saps? Si estic aquí, òbviament, Vale. pues he de tirar algo que la gent escolta aquí. No et ficaré Tupac, però No. et ficaré, per exemple, pues, un De La Fuente o un... Molt bé. Ajax i Pro, un Fernando Costa, saps? Que la gent sí que Este el té tipus, escoltat. sí, i, este tipus saps? de rapero que també és molt... És conegut, té el seu mercat, Totalment. I no és petit el mercat No, d'Ajax que va, i... que va. A i nivell tots estos. nacional és del més conegut Sí, ara mateix, sí, i sí. actual. Hòstia, Edu, tio, moltes sorpreses. Se me l'està quedant curta esta entrevista. Se me l'està quedant curta. Eduard, què és el més loco que t'ha passat de festa? Punxant. Uah, és que aquí sí Què que... és lo més loco? Aquí ara podria agafar la llibreta, saps? Tant i pum. A ver, 2017. No sé, tio. Coses loques, tio. O rotllo- Mira, no és una cosa loca, però sí que m'agradaria contar-te. Vale. Que és... Música de tensió del chiringuito, ojo, Ojo, Hi havia un tio, que estava punxant a les algues i jo no sé què passa amb la gent, vale? La gent té com molt de síndrome de vaig a apropar-me al DJ perquè Vale. me faig lo conegut, Col·lega. lo famosillo, Vale. les xiques me veuen que Una el saludo, foto. no sé què. Clar, Vale. Total, que el pavo estava punxant i tal i tenia els plats en les cançons i de més i vaig ficar un menú en el qual no estava a una llista de reproducció, no es veien noms de cançons, se veia un menú de la configuració de la controladora, saps? Vale. És com si entressis, com si hagués codi, Vale, per m'entengues, vale, saps? vale, Per dir-ho brut. Vale. Pues que el tío no agarra, tío, y se queda mirando la controladora, tío, y feia, guau, vaya temazo, Vaya tío, temazo, está a vaya punt de temazo, ficar. guau, flipes, loco, lo que vindrà aquí. Jo pensant, tio, però quina fantasma. Ganancia de audio, Sí, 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 prepareu-vos, està a punt de punxar ganancia de audio. Literal. O Guai, sigui, guai. lo pago allí motivant-se a tope, jo pensant, tio, t'estàs passant de postureo, o sigui, Ja ves. una cosa és molt queda bé de saludar-me, el que sigui, perquè et fa la gràcia, Sí. i l'altra és... No está engañando, que no lo engañe, que nos diga la verdad. Literal, tio. Hòstia, Literal. llavors creus que moltes vegades t'ha passat coses així, de gent que es vol fer... o sigui, Gent que es vol fer l'amiguet per a lligar, Totalment, Hòstia, totalment. sóc amic I d'Eduard tant Ventura per a lligar. Literalment. Hòstia, m'apareix. Literalment. M'apareix En bastíssim, xics eh? I en xiques també he vist coses que, saps? O sigui, estan de les dues formes. O sigui, els xics que s'aproven per això, no? Per a fer-se lo famoset I les xiques que s'apropen per a... Lo mateix, tio. Lo Lo mateix. mateix, és una mica el mateix, saps? Claro, tu t'has hagut de tirar la canya tot Cristo moltes vegades. Tant xiques com xics. A veure, si t'he de desvelar la pregunta de... Si els DJs lliguen, Si els DJs liguen la o no? típica de... T'he de... Quina càmera de tots dos? La negra, la negra. Te confirmo que sí. Bravo! A ver, los DJs no és que lliguen més, sinó que tenen la possibilitat de lligar més. A veure, Tenen com... estan en una A veure, posició... al final és esta, o sigui, és la figura de la persona que té el control en aquell moment, en aquella festa, de que és la figura d'atenció, saps? Claro. I tenen lo poder, realment. Tu Home, pots tens decidir, poder. saps, d'aprofitar-ho o no aprofitar-ho. Exacte. Per exemple, tinc parella i, pues, òbviament, no ho aprofito. També jo Però trobo que... hi ha molts de DJs que estan en posició, que estan solters i tal, i que és el seu estil de vida, saps? Això t'ho volia traure i és que se m'està acabant el temps. Ferran mos fa senyals per aquí. Clar, tu ets una persona que no veu i ets una persona que... És que hi ha molts de DJs també que el tema de la nit los destrossa molt, tio. Los deixa cansats, los hi costa, o són molt d'alcohol també. Claro. I claro, no és el mateix sortir de festa sense veure res que anar borratxíssim, que et vingui una tia i que... Jo Correcte. trobo que en este sentit tu ets un pare que també se respecta molt en este sentit, no? Llavors,
Queda intento acord a cuidar-me tu. molt, o sigui, jo crec que és el que dius tu, en plan, de base ja tens que estàs trasnotxant, que estàs treballant amb volums molt alts de so, que és un ritme frenètic perquè estàs al mig d'una festa i vulguis o no, hi ha molt d'estímul, estàs molt tenso en tot moment, saps? Però tu tens... Aquí pots passar a l'extrem del dolent o del bo, saps? Pots agarrar i dir, pues vaig a aprofitar-ho... Ja viure de padre, no? I a drogar-me i a tope, i a veure què passa. A fer-lo loco cada finde i a l'extrem. Saps? Com hi ha DJs d'aquest estil, no sé, Pastis amb Wenry... Home, no, sí, claro, que vindran... Saps? Han vingut este cap de setmana a Roquetes. Exacte, sí. I després està l'altre extrem, que és dir, vale, me cuido, me protegeixo les orelles, intento, en quan acaba el bolo, anar-me en directe a descansar... Una faena, com demana. Menjar bé, agafar una aigüeta per anar hidratat i no mamar i no perdre el control de la situació, saps? I al final soc aquest tipus de DJ. Que guai, tio, Eduard. Pues bueno, lamento comunicar-te de que ens hem quedat sense més temps, hem de finalitzar el dematí mañana d'avui. Eduard, ha sigut un plaer, m'acaba de passar com si haguéssim estat 3 minutets aquí, de xerradeta, o sigui que això sempre és molt bona senyal. Estes portes estan obertes per a tu. Ja, hem d'explicar quan tornis com és que havies treballat aquí, i com van ser els teus anys dorats. Seria una bona història de com no era Canal 21, però algo paregut. Però bueno, no farem spoiler. Eduard, moltíssims èxits. Què és la propera festa? A partir d'avui, dimarts, quina és la festa que tens més a prop que pugui ser patrocinar? Sí, tenim una finestra aquí que la gent no para d'incortear, però no et preocupes per això. Quina és la següent festa que podem trobar a Eduard Ventura? Ara m'apretes perquè ara va una setmana carregada. Setmana Santa és festival. Me penso que estic a Milonga Peñíscola, al Nudo de Peñíscola. Estic a... Noves Algues de nit, també, en cap de setmana, en dissabte i en divendres, si no m'equivoco. Vale. I després en diumenge Travolta repetició. Però bueno, te poden seguir el teu Instagram, que és? Eduard Ventura DJ. Molt bé! Moltes gràcies, Eduard. Esperem que tornis molt pronte i nosaltres deixem aquí el dematí de mañana d'avui. Però bueno, mos veiem demà. Adeu a tothom. Adeu. De Matí Mañana, el programa despertador de 21 Radio.